Bona tarda a tothom. Primer de tot, no sé si es veu la presentació. Ho podeu confirmar? Sergi? Encara no. Encara no, però... Vale, perfecte. Ara sí. Perfecte. Vale, doncs, bueno, bona tarda. Jo sóc el Guillem Codorniu. Primer de tot, agrair a la coordinadora doncs, per poder-me oferir aquesta possibilitat no? De fer aquesta presentació i també, sobretot, en pensar en l'arxiu, no? Una cosa que moltes vegades és el que podríem dir que està al final de tot de la llista de prioritats de qualsevol entitat, no? Perquè és una tasca difícil, bueno, no és que sigui difícil, però que comporta temps, no? I al final, però aquest temps que nosaltres hi dediquem després pot ajudar doncs, a millorar en molts aspectes. Ara els anirem veient, com us anirem fent al llarg d'aquesta presentació, d'acord? Primer de tot, comentar-vos que el que vindrem a fer és una formació que no és un curs accelerat d'arxivística, no? Sinó que són un seguit de pautes, un seguit d'eines no? que us poden ajudar a encaminar cap a organitzar el vostre arxiu. D'acord? Aleshores, bueno, comencem ja. Primer de tot, bueno, com podeu veure, aquestes dues imatges... Què són? Primer, és una partitura, no? que no sé si hi ha la vella de Valls per aquí ara a la formació, però és un document que van adquirir ja fa un temps, que és sobre una partitura original sobre els xiquets de Valls, no? que és del 1867, un document bastant antic. No? També trobem un altre document, una fotografia, que és de l'any 69, de quan els nens del Vendrell van carregar i descarregar per primera vegada el Pilar de Set, no? en forra, del que seria del segle XX. Què tenen a veure aquests dos documents? Doncs que, malgrat el seu suport o la seva edat, al final han arribat avui, han arribat al 2021 en bon estat. No? Llavors, el que volem aconseguir és que no només aquests documents que tenim del passat, és a dir, dels nostres antecessors, doncs, sinó també els nostres, poder-los conservar i preservar al llarg del temps. No? Tant sigui un suport paper, electrònic, no? que ara doncs, es tracta molt de documentació en electrònic, doncs que al final tot s'acabi preservant al llarg del temps. Llavors, què us vindré a exposar al llarg d'aquesta sessió, no? al llarg d'aquesta hora i mitja? Primer de tot, bueno, una mica d'introducció sobre les associacions, però també anirem de cara a barraca amb quins objectius ens hem de marcar dintre la colla i quins beneficis ens pot aportar si implantem aquestes solucions que us proposem. També, lògicament, ens haurem de basar en un marc normatiu, ens agradi o no, el qual ens regularà certs aspectes no, del nostre arxiu, uns conceptes bàsics per entrar en el món de l'arxivística, quines responsabilitats ha d'adquirir la colla, com treballar amb la documentació, no? quins processos haurem de realitzar, és a dir, les tasques. Quatre idees bueno, extres sobre la documentació electrònica i, si us penseu, ostres, que difícil tot això, no? Com ens poden ajudar més al món de l'arxivística, com ens pot ajudar a nosaltres. Sí? I, finalment, acabarem amb una mica de conclusions i una mica de pecs i preguntes finals. Comentar-vos també el que deia en Sergi. Jo, al llarg de la presentació, si teniu alguns dubtes, hi haurà alguns moments de pausa per aclarir conceptes, d'acord? Perquè així no els anem acumulant fins al final i els anem solucionant al moment i així doncs, podem mantenir un fil de la formació. Així doncs, res, una mica d'introducció. Com bé sabeu, en el nostre país, a Catalunya, l'associacionisme i el món de les entitats és un element fonamental i bàsic, no? Bàsicament, podríem dir que és el dia a dia del nostre tarannà, de la nostra forma d'actuar, ja sigui en molts àmbits, no? Ja sigui des de les colles castelleres com esteu participant vosaltres, que pot ser que també estigueu doncs, en grups excursionistes, amb esbars, amb grups de recerca històrica, amb esplais, els més joves, no? Que al final això és el que fa participar aquesta ciutadania, que a part també doncs, hi podeu participar des de ben joves fins a l'edat més adulta, no?
I això, doncs, l'associacionisme, doncs, què genera? Doncs una cohesió social i és un element, bàsicament, identitari, no? I què millor els castells per exposar aquest sentiment identitari del nostre país, no? Que al final els castells és de les imatges més potents de cara a la resta de països. Llavors, què passa? Que com ja més o menys us he deixat intuir el que és el món dels arxius i la seva organització dintre de les colles, a vegades no és que siguin gaire amigues, no? Per què? Perquè ens trobem que les entitats, això per les experiències que he tingut en diversos àmbits d'entitats, hi ha una mala gestió d'aquests documents. Però per què? Perquè no hi ha uns criteris, o a vegades també pot ser una motivació, però clar, no hi ha uns criteris doncs, que ens ajudin a posar unes regles. El que ho deia, no? Aquesta falta de criteris genera una falta d'organització. També trobem que aquest no amiguisme és perquè a vegades hi ha un maltractament, i ja ho dic entre cometes, no és que pagueu els documents, sinó que és que no els cuideu bé. És a dir, que, doncs, que agafin fongs, que s'estripin, però no només la part física, sinó també la part intel·lectual. Els documents tenen unes dades que a vegades contenen dades protegides, no? I això s'ha de vigilar. El que us deia, no? També un maltractament en el sentit de conservació. I finalment, doncs, també aquesta batalla, no? Podríem dir, entre l'electrònic i el paper, no? Estem en un moment, doncs, que ara tot va tirant cap més cap a l'electrònic i això no es cuida. Llavors generes molts documents i bueno, no es tracta bé. Llavors el que volem avui és intentar redreçar, no? Aquesta desamistat cap a una amistat, entre cometes, i que tot acabi funcionant una mica millor. Llavors, perquè tingueu una idea, una colla castellera, com bé sabeu, genera una documentació. Aquesta documentació pot ser de molts tipus, moltes tipologies. Informes, memòries, fotografies, no? Segur que m'hi jugo un pèsol que de fotografies en teniu per parar un tren. De cada colla, de cada actuació que realitzeu, de cada punt de vista, que pot ser que aquestes fotografies poden ser en paper, poden ser en electrònic, també. També pot ser que tingueu documents, doncs, en revistes, que estiguin gravats en vídeos, en àudios, no? Però què ens permet aquesta documentació? I això és el que s'ha de començar a tenir clar. Primer tot, una evidència de l'organització, de com s'organitza la vostra colla. Per altra banda, també, quines decisions preneu. És a dir, són proves referents de per què, per exemple, una junta directiva va prendre aquesta decisió. De fer, doncs, m'invento, no vull ser dramàtic, però fer fora un seguit de castellers i castelleres de la colla per mal comportament. No? Doncs, per què es va fer? Doncs quedar reflectit això. I per acabar, doncs, una evidència de les activitats que duem a terme al nostre dia a dia al llarg dels anys. Tot això, si juntem aquestes tres evidències, què ens permetrà? Una evolució de la institució al llarg del temps, però també una evolució documental. Sí? Que ve a ser una història de la nostra i memòria de la nostra entitat. I per arribar a conservar aquesta memòria, aquesta història, hem d'aprendre a gestionar la documentació i al final també preservar-la. D'acord? Per tant, quins objectius ens marquem? O ens hem de marcar dintre la colla? Primer de tot, garantir que els documents que generem siguin autèntics, que siguin verdaders, que siguin íntegres, és a dir, que no estiguin trencats, vull dir que els tinguem sencers, no? Si fos en el cas físic, que siguin fiables, sí que ens puguem fiar d'ells, que siguin usables, és a dir, que els puguem utilitzar per qualsevol gestió i que siguin accessibles, no? que hi puguem accedir. Això serien principis de l'arxivística. També que aquests els puguem conservar, els puguem controlar i també preservar amb el temps. No? Tant el que us he comentat abans, tant l'aspecte físic, sí, com l'aspecte intel·lectual, és a dir, el contingut dels documents. També un dels objectius que ens hem de marcar és aquest establir uns criteris homogenis per tota la colla, que segurament és el que ens falta, no? Ja sigui en l'àmbit de classificació, com ordenació, com la descripció dels documents. Tot això ens permetrà doncs, que el nostre dia a dia doncs, ens permeti recuperar molt més ràpid, d'una forma més ràpida i eficaç aquesta documentació i que també, a part, puguem implantar uns criteris d'eliminació de documentació.
Tot això després entrarem en alguns d'aquests punts, no? De com ho farem i què es pot fer també, perquè també estem lligats dintre un marc legal, com us he comentat abans. Beneficis. Què pot aportar aplicar tot això? Bé, primer de tot, el que ja us deia, una eficiència a l'organització del vostre dia a dia, no? Podreu trobar els documents de forma més ràpid agraireu tenir ordenada la documentació i no haureu d'estar com a bojos buscant per les vostres oficines on teniu aquell document que necessiteu per presentar a l'Ajuntament perquè us atorguin aquella subvenció, per exemple, no? Que segur que més d'algun de vosaltres us deu haver passat això. Que tindreu una excel·lència i una qualitat en l'àmbit de la gestió documental en general. També podreu conèixer no només la història, sinó també la documentació de la colla. Sí? Tindreu un fil conductor, no tindreu buits com pot ser que ara mateix tingueu, o també podeu evitar en un futur tenir aquests buits històrics. També el que aconseguireu és tenir una seguretat jurídica i un compliment de la legislació vigent. Sí? Com us deia i us presentaré ara, un seguit de normatives, doncs, estareu dintre el marc legal. Una protecció de l'entitat i de les persones que en formen part. Sí? I, finalment, doncs, podreu fer créixer aquest patrimoni documental, sí, que genereu. No? Els documents, quan tenen una certa edat, doncs passen a ser a formar part dintre del patrimoni documental català. D'acord? I aquí, bueno, això ja és un tema més delicat. Encara que no us ho penseu, vull dir, els documents antics s'han de preservar i estan recabats sota una llei. Llavors, el que us deia, una mica de normativa, us presentaré tres normes, tot i que n'hi ha més que podríem estar, però tampoc venim a fer una formació de normativa. La primera llei en la qual ens basem és la llei d'arxius, la 10-2001, en la qual ens diu ja des del començament al primer article que cal impulsar la gestió i garantir la preservació, com podeu veure una mica a la segona línia, la documentació de les entitats privades, sí? Les públiques i les privades, i que s'ha de conservar doncs, totes elles, no? Perquè al final també acaben sent d'interès públic. Per altra banda, també que aquesta documentació, sí, que vosaltres genereu, tant la pública com la privada, doncs s'integraran en el que vindria a ser la llei del patrimoni documental català. I en quin sentit? Doncs en aquest. Primer de tot, us marco dos articles en el qual es dona a entendre que és d'obligació conservar doncs, aquests documents de més de 40 anys que vosaltres heu generat o heu rebut, d'acord? En funció de arran de les vostres activitats. Sí? Per tant, si sou una entitat que teniu més de 40 anys i teniu documentació de més de 40 anys, doncs aquesta documentació doncs, ja entraria dintre el que és el patrimoni cultural català. O sigui, els documents de patrimoni cultural català. I per altra banda també, doncs, el que es diu, no? Que també és obligatori conservar documents de més de 100 anys que heu produït o heu rebut, ja sigui per qualsevol persona física, i els documents amb menys antiguitat ja siguin produïts en altres suports. No? També bueno, doncs els audiovisuals, el suport fotoquímic i magnètic. Això, bàsicament, hi ha més articles, però els més destacats són aquests, dintre la llei 9-93. Per altra banda, i l'última llei que us vinc a remarcar és la de transparència, accés a la informació pública i bon govern. Aquí, ara podem riure una mica, no? El que ens diuen és que bueno, hi ha unes obligacions de transparència a les entitats privades o associacions, no? Com podeu llegir aquí, a l'article 3.4. En quins moments, en quins supòsits? Si percebeu subvencions o ajuts públics de més de 100.000 euros anuals. Aquí dieu, bueno, no crec que percebem aquesta quantitat tan gran de diners. Jo sàpiga que crec que no hi ha cap colla que tingui aquests diners. Però, bueno, però sí que el punt B, sí, això era per donar-vos una mica de context, és que si almenys del 40% dels vostres ingressos anuals que procedeix de subvencions públiques, sí, sempre aquesta quantitat sigui més de 5.000 euros. D'acord? Aquí és on us podria arribar a enganxar. D'acord? Bàsicament és perquè ho tingueu present a l'hora d'establir aquesta llei de transparència. Perdó.
També, a veure, és interessant doncs, que internament, encara que no us afecti aquesta llei, que vosaltres sigueu proactius i sigueu transparents, no? Sigueu transparents davant els membres de la vostra colla. Això sempre dona una qualitat, no? No amagar res, presentar els números... vull dir, al final també els membres de la colla també tenen aquest dret de saber com esteu gestionant la colla. I al final també el que dèiem, no? Doncs que assegures un dret a l'accés a les persones en l'àmbit de la informació i dels documents. Això, bàsicament aquesta llei també ho regula, però també està més enfocat a la documentació de caràcter públic. Aquí més o menys vindria a enfocar-lo, afectaria més el que és l'apartat d'ingressos de caràcter públic. Finalment, ja per acabar amb les lleis, sí que hi ha altres lleis que més o menys es tracta els documents, però que no són tan importants. Si algú de vosaltres treballa a l'administració pública, la llei 39 i 40, bueno, de règim jurídic del sector públic i de procediment administratiu, segur que la coneixeu perfectament. Però el que també és important és la llei orgànica, la 318, que és sobre la protecció de dades. Ja fa uns quants anys aquesta llei... si no vaig errat, el 14 o el 16, la normativa europea es va modificar, el 2018 es va publicar la llei orgànica espanyola, i aquesta també heu de tenir molt present en el tema de tractament de dades. Sí? I res, finalment, bueno, altres lleis catalanes, ara fa literalment 4 dies, va haver-hi alguna actualització de la llei de transparència, però també va haver-hi, bueno, i també ja fa uns quants anys, alguna modificació de la llei d'arxius, però bueno, la llei que us he presentat abans ja té aquestes modificacions. Llavors, si teniu alguna pregunta ara, és moment de fer-la. Si no teniu res, doncs seguim i crec que d'aquí no crec que hagi de sortir cap dubte. Vale, doncs seguim. Deixaré una mica d'allò... 5-10 segons, per si no sabeu com s'obre el micro i tot plegat. I si no, potser. Vale, una mica de conceptes bàsics, perquè ens familiaritzem quan ara comenci a treure aquests noms. No? Primer de tot, què és un arxiu? No? Un arxiu, com us podeu imaginar, és aquest edifici, no? L'edifici on te guarda aquesta documentació, però al final un arxiu també acaba sent el conjunt de documents, no? que rep una de persones físiques o jurídiques, ja siguin públiques o privades, arran de l'activitat que ella genera al seu dia a dia. Sí? Són documents que estan organitzats i que bueno, tenen diverses activitats. No? Per altra banda, també tenim el fons. El fons seria aquest conjunt de documents que produïu, bueno, que produeix una persona jurídica o física arran de les seves activitats. Sí? Per exemple, doncs, si vosaltres sou de la colla dels nens del Vendrell o dels xicots de Vilafranca o de la Jove de Tarragona, la documentació que vosaltres genereu serà del fons de la Jove de Tarragona, per exemple. No? Si, per exemple, si alguna vegada heu anat a algun arxiu, vosaltres doncs, trobeu el catàleg i trobeu tots els fons. No? És a dir, aquesta gent que ha generat aquesta documentació. També trobem el que són les col·leccions. No? Les col·leccions són documents organitzats i que vosaltres heu classificat segons criteris subjectius, d'acord? Sense tenir en compte d'on venia la documentació. És una classificació, podríem dir, subjectiva. Les caixes d'emmagatzematge, no té gaire secret, són les caixes d'arxiu, les que podeu imaginar que hi ha els arxius. Un expedient, sí? L'expedient vindria a ser tot aquest conjunt de documents, sí? Que vosaltres heu generat i heu ordenat en relació d'un fruit d'un procediment administratiu. Sí? Normalment, aquest expedient sí que està arreglat, és a dir, quan comences un procediment A, després ve un B, un C, un D, sí, un seguit de procediments, fins a finalitzar-lo. Sí? I aquest doncs, ens permet servir com a prova fefaent de justificació. A diferència, el dossier ve a ser un expedient, però no està arreglat. Sí? És a dir, en comptes de ser A, B, C, D, ve a ser una A, una Z, una B baixa, sí? Que al final és, per exemple, quan vosaltres genereu un expedient d'una activitat de la vostra diada, no? De la diada de la vostra colla castellera, vosaltres sabeu, no? Que genereu un cartell,
jo què sé, unes cartes per convidar les colles, no? No hi ha una estructura, sabeu que hi heu de generar una documentació, però no està arreglat enlloc. Vindria a ser com una mena de... No seria la paraula que vaig de sastre, però bueno, que genereu documentació sobre una activitat, sí? I que no està descrit enlloc. I a vegades doncs, aquests dossiers no tenen un valor col·laborat. I finalment, bueno, que és el tema de document, el document, entrem per document tota aquesta informació que està fixada en qualsevol tipus de suport i que deixa constància de qualsevol activitat. Pot ser des d'un pergamí, que no crec que en tingueu vosaltres, ho dubto, per exemple, paper, fotografia, sí? tot ve a ser un document, una fotografia és un document, una revista és un document. Sí? El que deia al començament, s'ha de garantir l'autenticitat, la integritat, l'accessibilitat, etc. També hem de valorar què es pot eliminar i què es pot conservar d'aquests documents. Sí? I també hem de valorar en un futur, per aquesta conservació o eliminació, quin valor tenen. Si ens poden ser testimonis d'alguna cosa, si en un futur poden ajudar a revisar estudis a la colla, no? Si tenen un sentiment o un valor patrimonial. Llavors, ja a punt d'acabar aquesta introducció al món dels arxius, els documents, com les persones, tenen unes etapes, no? Uns cicles de vida. Nosaltres doncs, naixem, creixem, ens fem adults, envellim i al final ens acabem a la caixa de pi, no? Ens acabem morint. Llavors, els documents tenen també diverses fases, concretament tres. L'activa, la semiactiva i històrica. L'activa vindria a ser aquesta gestió del dia a dia, no? És a dir, tens uns expedients que tu treballes en el dia a dia. La semiactiva vindria a ser, doncs, que un cop s'ha tancat l'expedient, doncs la tens allà, a rereguàrdia, doncs, per si algun moment ho necessites. I la part històrica és quan l'expedient s'ha tancat, saps que no tornaràs a consultar fins d'aquí, si tens sort, d'aquí uns quants anys. D'acord? El seu espai, on segons les teories arxivístiques, s'haurien de guardar, sí, són a l'oficina, a l'arxiu central o a l'arxiu històric. Som conscients que amb prou feines teniu un espai a l'oficina per guardar documentació i encara gràcies a alguns disposeu d'un espai d'arxiu. Si podeu tenir dos espais, que seria l'oficina i l'arxiu, perfecte. Si no, doncs, bueno, al final això es pot informar a la base de dades que després ja us han enviat, però després explicarem una mica. I l'època, el temps de que separa aquestes fases. L'activa doncs, vindria a ser del zero des que es crea als 5 anys, l'esporàdica, semiactiva, doncs, dels 5 als 30, i la històrica quan té més de 30 anys aquest moment. Responsabilitats. El que animem a les colles, en el cas de que no ho hagueu, us haguéssiu arribat a pensar mai, és que genereu una àrea o una àrea d'arxiu o una comissió d'arxiu que velli doncs, per tirar endavant aquest projecte, no? I que adquireixi aquestes responsabilitats per tal, doncs, primer tot, per vetllar pel bon funcionament de l'arxiu. D'acord? També per realitzar les tasques de classificació, de neteja. També, doncs, si hi ha algú que us demana consultar algun document, doncs, que li pugueu oferir, no? I al final també, doncs, poder mantenir això al vostre dia a dia. D'acord? Bàsicament, són les responsabilitats d'aquestes persones. Jo el que recomano és sempre és que hi hagi una figura d'un arxiver i d'una arxivera que no té per què que estigui dintre de la junta de la colla, però en el cas que no hi sigui, que tingui molta relació sobretot amb el secretari o la secretària, no? Perquè, no sé, normalment el secretari o la secretària és qui controlen més la colla, no? Qui les gestions, tenen molta més constància de la documentació que genera, i això és positiu. Per què? Perquè la documentació que genera la junta directiva, doncs el govern de la colla, doncs és molt més fàcil doncs, que d'aquesta després passi a l'arxiu. O sigui, és un contacte molt més directe i molt més estret. Això, bueno, són petits consells que jo he anat veient amb les organitzacions, no? amb les que he treballat. És interessant, és un punt interessant. I bueno, ara ja, abans de començar a parlar doncs,
com s'ha de treballar, sí? o quines recomanacions us donem a l'hora de treballar. Primer de tot, comentar-vos que a l'hora d'enfocar aquesta presentació, bueno, aquesta formació, dubtava sempre en què faig. Explicar-vos cap a la direcció paper, direcció electrònic. He volgut tractar molt més la part, al final acaba sent la gestió de la documentació tot en si, no? Però hi haurà exemples que a vegades tiraran més cap a l'àmbit econòmic, no, perdó, l'àmbit electrònic, perquè és el vostre dia a dia. Ara vosaltres no agafeu una màquina d'escriure i comenceu a aplicar, sinó agafeu l'ordinador i a vegades que ja ni ho imprimiu, ja ho guardeu a les vostres carpetes de l'ordinador. Llavors, sí que parlaré, enfocaré més a l'electrònic. No obstant, no deixaré mai de banda el paper. Sí? També us posaré exemples de com guardar la documentació en paper que vosaltres heu anat generant al llarg dels anys. D'acord? Llavors, no sé si teniu algun dubte ara, abans de començar a parlar de com actuar. Bueno, si no hi ha preguntes, no sé com prendre-m'ho, si veu malament. Si us heu adormit ja o esteu molt atents. Bueno, doncs comencem. Una cosa, abans de començar, d'acord? No sé si hi ha algú que sigui dintre de la formació que estem ara. Això és una cosa que us volia comentar abans. Que sigui arxiver o que sigui arxivera, consultor, en aquesta matèria, documentalista també. Les eines que us he preparat, sí que us he enviat, són eines que estan pensades que siguin fàcils per a vosaltres, d'acord? És a dir, has de jugar entre una mica els criteris tècnics arxivístics amb la realitat de les coses. I al final el que volem és que les eines siguin fàcils per a vosaltres perquè s'acabin aplicant. Sí? Al final, després, si en un futur voleu portar el vostre arxiu a un arxiu municipal, un arxiu comarcal o no, al final és que ho tingueu organitzat. Sí? No cal, és a dir, sí que hi ha criteris, és a dir, el que està, les exposicions aquestes que us faig, està pensat és entre professional i la paraula no és anar per casa, però que és apte per a tots els públics, no? Allò que diuen, res, que ho sapigueu, per si hi ha algun arxiver que diguis, ostres, això, aquest procés, jo el separaria aquí. Al final és per a tots els públics, no? Això, que sigui entès i que ajudi. Primer de tot, doncs, la creació i la captura. La creació i captura, al final, ve a ser quan nosaltres creem el document o ens arriba un document, sí? Què hem de fer? Primer de tot, hem de conèixer. Sí? Quan rebem aquest document, ara pensant en electrònic, eh? Quan rebem un document, nosaltres ens el descarreguem, per exemple, o el creem, el que hem de fer és identificar-lo. Identificar-lo significa donar-li un nom, un codi, no? Un codi que sigui únic i inequívoc. Què més informarem? Informarem de les metadades. És molt important, avui en dia, informar de les metadades, que és aquesta informació, són les dades sobre dades, no? Vindríem a dir, és informació sobre els documents. Per exemple, quan vosaltres obriu un document, perdó, abans d'obrir un document, si apreteu el botó dret i aneu a propietats, us surt un seguit de dades, no? Doncs el dia de la creació, última actualització, en quin format està, si està en Word, en Excel, en PDF, el que sigui. També, doncs, allà, doncs, és interessant que empleneu dades extres perquè després, quan les busqueu, us trobareu aquest document d'una forma molt més ràpida, d'acord? Un exemple, sí? De com hauríem d'anomenar els documents. Primer de tot, hauríem de posar la data, després el tema i després la versió. Com ho traduïm, això? Diríem, doncs, 2021-10, que seria el mes d'octubre, perdó, 02, que seria el mes de febrer, i 18, que seria el dia, sí? És a dir, avui. Després posaríem noms concrets, per exemple, formació i coordinadora de colles castelleres de Catalunya, sí? I la versió definitiva. Un altre exemple, doncs, 2020-11, que seria el novembre, 03. En aquest cas és una acta de la coordinadora. I la versió és l'1. I direu, i per què ho posem d'aquesta forma, no? Bàsicament, doncs, per això, per establir uns criteris. Sempre hem d'utilitzar el mateix patró, tant per documents com per expedients. El que deia, no ha de ser un nom que sigui entenedor, que sigui únic,
que sigui significatiu i el més important, que sigui el més breu impossible, d'acord? A l'hora d'escriure, no? Quan us fixàveu, bueno, si us heu fixat que posava barra baixa, sempre posava la primera en majúscula i la resta en minúscula. La data la posava sempre en 8 dígits. Primer a l'any, després al mes i després al dia. Si us heu fixat, per exemple, el mes de febrer l'he posat en 02. I el dia, doncs, si per exemple és el dia 3, posarem 03. Sí? Perquè d'aquesta forma sempre sabrem que hi ha 8 dígits i sempre els tindrem ben ordenats els documents per data. Sí? Això és la forma americana que se'n diu. Si poséssim del revés, ja hem trobat a vegades que el Windows genera problemes. I tu ho vols ordenar per data i se't desordena. Si ho fem utilitzant aquest mètode, doncs sempre els tindrem ordenats per data. D'acord? Des del primer que es va crear fins a l'últim. Haurem d'evitar, doncs, deixar espais, utilitzar articles, per exemple, acta de la reunió de la coordinadora. Doncs no posem acta barra baixa de barra baixa la barra baixa coordinadora, sí? Posem acta barra baixa coordinadora. Sí? Noms simples i no cal posar aquestes preposicions. Mai deixarem espai, sempre posarem barra baixa i mai posarem camp, caràcters o accents, que pot ser que en un futur, no sé si us heu trobat alguna vegada que heu passat un document del Windows 98 de l'any de Maria Castanya al vostre ordinador nou, que heu recuperat coses i us surten els documents amb uns quadradets dibuixets raros, no? És per això. Si posem aquests caràcters especials, doncs a l'hora de futures migracions, doncs pot ser que no s'acabi de llegir. Segon, la classificació. Aquí la classificació ja us he fet, que se'n diu, un spoiler, no? Quan ens han enviat avui o ahir aquests documents, on és el quadre de classificació, que és una eina essencial per al món de l'arxivística. Bàsicament perquè el quadre de classificació organitza o dona a veure d'una forma molt clara com s'estructura una entitat. D'acord? El quadre que us heu preparat és el reflex d'intentar veure que totes les colles, més o menys que totes les colles, s'hi sentin a gust. És probable que hi hagi noms que vosaltres no us representi, però perquè vosaltres ho dieu d'una manera i aquí vaig al Penedès, m'ho invento, ho diem d'una altra forma. No? Però al final és una eina que és flexible, sí? I que vosaltres també us heu de sentir còmodes. Aleshores, el que us deia, no? Aquesta eina doncs, dona una visió lògica i clara de com us organitzeu. Com està? Si us ho heu mirat, veieu, hi havia com primer tot unes funcions, unes grans funcions, doncs el que seria l'àrea administrativa, l'àrea de relació amb l'administració pública, amb la coordinadora, sí? I després ens trobàvem que hi havia unes sèries documentals, no? Serien aquestes activitats, d'acord? Per tant, com podeu veure en aquest petit exemple, hi hauria el gran tema, després hi hauria la sèrie documental, és a dir, l'activitat, i dintre l'activitat, els expedients de les activitats, d'acord? I dintre dels expedients, aquesta documentació. És a dir, tindríem 4 nivells de carpetes. A vegades podem trobar un cinquè nivell que ens el podem trobar entre sèrie documental i expedient que ens ajuden a organitzar aquesta documentació. Per exemple, si genereu, m'invento, eh? Si cada any feu 30 diades i que cada diada us genera un expedient, què passa? Que quan tens 30 diades el 2019, 30 diades el 2018, perquè 2020 malament, de moment, 30 diades el 2017, què passa? Que tenim 30, 30, 30, tenim 90 expedients i llavors hem de fer molt d'escroll amb el ratolí i llavors és una bogeria, no? Llavors, si generem aquesta carpeta de 2018, 2019, 2017, posem els expedients allà i al final ens ajuda a distribuir una mica, no? Són petits consells. I que no passaria res si hi hagués un altre nivell. El que us dèiem, si us heu mirat el quadre, les grans funcions, no?, d'una colla castellera, igual que qualsevol entitat, venen a ser aquestes, no? Primer de tot, una administració general, l'àmbit jurídic, relacions amb l'administració pública, en el vostre cas, coordinadores. També m'han comentat que hi ha colles castelleres, no, perdó, colles de falcons i moixerangues. Doncs
També es podria adaptar, no? Si hi ha una coordinadora de muixerangues, un moment, o una coordinadora de colles falconeres, també es podria modificar. La part econòmica, la part patrimonial de béns que teniu, la part de recursos humans, si teniu contractat, la part d'activitats, sí, els actes, la part d'informació, la part de difusió. Sí? Ara em direu, bueno, sí, hi ha la A, la B, la C, la D... Direu, ostres, on està la E? No? La E no existeix. De fet, ara acabo de veure un error. Hi ha dues Fs, que això el quadre està, segur que està arreglat. La E no existeix perquè, bueno, en temes artístics és el que se'n diu les específiques, no? Per tant, hi ha algunes lletres que no existeixen. No és que m'hagi equivocat, com sí que veig que recursos humans hi ha un petit error. Això, quan us passi la presentació, que aquesta presentació us enviarem, estarà modificat, no patiu. Sí, si us heu fixat bé, a dintre d'aquestes funcions trobàvem aquestes sèries documentals, no? Dintre de l'administració, doncs, hi ha unes eleccions, hi ha una constitució de juntes, un govern, uns socis i unes sòcies. Dintre de la part jurídica, doncs, una constitució de la colla, uns certificats d'antecedents penals, un llibre d'honors. Això ja us ho dic, eh? Això és molt adaptable a la vostra colla castellera. Sempre, bueno, hi ha, per exemple, ara aquí pensava abans, doncs potser sou una colla 100% assembleària i no hi ha ni socis ni sòcies i, bueno, és nivell transversal, no? Doncs també es pot modificar. Per això no hi ha problema. Al final és que quedi reflectida l'organització dintre de la colla. Això és, bueno, un parell d'exemples. I llavors com quedaria traduït a l'ordinador, no? A les carpetes d'ordinador. Primer de tot posaríem un codi, sí, que seria el quadre, doncs el B104, el B102 i el nom. Sí? El que dèiem, que sigui curt i que sigui entenedor. Per exemple, com podeu veure, a l'A102 no hem posat Constitució de Juntes o altres organismes, doncs hem posat Constitució Juntes, sí? que ens ajudi a entendre el nom. Per altra banda, els expedients, sí, un nivell per sota, doncs donarem un codi alfanumèric, sí, que vindria a ser el codi de classificació de la sèrie documental, el nom de l'expedient, doncs, que és específic segons el que trobem a dintre de cada expedient, i els anys. No? Ara faré un exemple de com es vol dir això, però els anys, ens podem trobar dos casos, el que seria els anys concrets i els anys per temporada castellera. No? Hi ha algú que, doncs, preferirà o en algun moment posarà l'any concret i l'altre, doncs, la temporada 99-2000, 2013-2014, etc. Com es veuria reflectir? En el paper, doncs, si tenim expedients en paper, a la caràtula de l'expedient posaríem el codi, sí? Guió, nom de l'expedient, barra, any. En el cas electrònic, doncs, el mateix, però amb les directrius que us hem donat, no? El codi, barra baixa, nom, barra baixa, és a dir, nom de l'expedient, barra baixa l'any, d'acord? Una mica d'exemple, sí? Perquè ho tingueu, sapigueu a veure com s'hauria de fer. Els actes, si agafeu el quadre de classificació, com que s'hi ficaríem els actes d'una junta directiva de la temporada 99-2000? Doncs agafaríem i aniríem a la part organitzativa, a la 103, que és l'apartat de govern, sí? Escriuríem actes junta directiva i l'any, la data seria 99-2000. Això és un exemple en paper. Un altre exemple en paper, per exemple, els estatuts de la colla de l'any 56. Sí? Els estatuts és una cosa que trobaríem a l'àmbit jurídic, sí? És a dir, la lletra B, dintre l'apartat Constitució i Estatuts, i donaríem el nom Estatuts. A vegades, si es repeteix el nom de l'expedient i el nom de la sèrie, no hi ha cap problema, sí? I llavors la data. I finalment, un exemple amb un expedient electrònic, no? Una subvenció anual que atorga, doncs, l'Ajuntament de Tarragona, invento a la colla del Serrallo, de Sant Pere de Sant Pau, del Xiquet, de la Jove, de qui sigui, de l'any 2017, no? Doncs diríem, sí, 105, que vindria a ser la part de relació amb l'administració pública, concretament a l'àmbit d'Ajuntament, sí? I atorgaríem el títol de subvenció Ajuntament Tarragona, sí? I l'any 2017.
D'acord? Això vindria a ser un expedient de subvencions de l'Ajuntament de Tarragona. Aquí teniu un petit resum, sí, perquè tingueu clar doncs, com van les carpetes, com van els expedients i com va la, com es descriu la documentació en tema electrònic. Sí? Ja, repeteixo, no patiu, perquè això, com que us ho enviarem, després ho podreu consultar. No sé si teniu algun dubte abans de seguir. Hi havia l'Olga que compartia un dubte. Olga, si pots... Perdona, jo és que no tinc... és que a l'hora de presentar no veig el xat. No et preocupis, anem controlant des d'aquí. Si vale, perfecte, gràcies. Jo tinc una pregunta. Em sentiu? Sí, sí. Vale. A l'hora d'arxivar els documents digitals, vale, sí. Si les persones que surten, per exemple, si hi ha una imatge i aquestes persones no ens han cedit el dret d'imatge, ho podem arxivar? És a dir, les persones usen... És a dir, primer de tot, aquestes imatges d'on te les heu tret? Bueno, és a dir, per exemple, aquesta imatge l'has tret de... És una casuística, eh? No ho dic, saps? O sigui, si tens una imatge de que estàs a l'assaig, vale, i que no la vas a... O sigui, no et donen el dret d'imatge per fer-ne difusió. Però, clar, tu tens la imatge d'aquella fotografia. Sí. Vale? Clar, què fem amb aquesta imatge? Clar, a veure, en teoria tu la pots tenir guardada a l'arxiu. Quan tu la tens a l'arxiu, una cosa és preservar-la i l'altra és fer-ne difusió. Fer-ne difusió ja és un tema més delicat, no? Que és que aquesta persona... a veure, no sé com ho feu, eh? Quan vosaltres feu un assaig i pengeu una foto, us fixeu que totes les persones hagin donat el consentiment als drets d'imatge de la colla? No. Clar, és que aquí està... És el joc aquest, no? Que dius, bueno, aquí volem ser molt escrupulosos, però després pengem la primera foto que fem a l'assaig i això. A veure... Però una cosa és difondre, l'altra és per... Tu fas la foto i la preserves a l'arxiu. Això no ha d'haver-hi problema, d'acord? És més a l'hora de difondre. Si voleu ser molt estrictes a l'hora de dir, ostres, per aquesta persona, doncs... Pues... Vale, no era per veure si hi havia... Pues no, pues aquesta imatge que hi ha aquesta persona, pues, l'arxiu no s'ha de guardar perquè amb la llei de transparència i tot... Pues no, ja està. No, això... La llei de transparència no afecta en aquest cas. Vale. Clar, ara, per pensar, un exemple, tu estàs en una diada i tu veus, ostres, jo què sé, fas una foto de la diada de Sant Fèlix i penses, va bé, l'ha fet el fotògraf o la fotògrafa de la colla. No? Aquesta foto, he de demanar a tota la gent els drets d'imatge per publicar-la? Clar, és que és això, vull dir, és així que les podeu preservar, les fotos. Després, a l'hora de fer-ne difusió, aquí, bueno... D'acord? Vale. Doncs era aquesta pregunta. Gràcies. Després hi haurà un apartat de fotografies, eh? Ah, sí. Especial de fotografies. No sé si hi ha algun dubte més. Vale, bueno, doncs segueixo. Llavors, hem parlat de la captura, la classificació, anem a passar al registre, d'acord? Com bueno, heu rebut, us he preparat una base de dades, no? Molt, molt simple, no és que tingui un màster en fer bases de dades, ni tampoc vull que em regalin màster per fer bases de dades, però bueno, jo crec que és algo senzill que us pot ajudar. Sí? Per què servirà aquesta base de dades? Doncs per registrar aquests expedients que vosaltres aneu identificant, tant el paper com electrònic, no? A veure, si algú és un informàtic i és un crac i vol fer una aportació i vol pensar una base de dades per a totes les colles, endavant, eh? Vull dir, aquí al final és compartir el material i si la vol fer amb Access o si la vol fer amb Excel, jo us l'he preparat amb Excel perquè crec que és, bueno, és una cosa simple d'utilitzar. I bueno, és més, la gent el sap tractar molt més que un Access, d'acord? Què hi trobem en aquesta base de dades? Ara, a veure si us puc compartir el document. No sé si veieu la base de dades aquí ara mateix. No sé si... Bueno, sí, sí que la veieu. Sí? Vale, gràcies. Sí, sí.
El que us hem enviat és la base de dades, sí, aquí podeu modificar el vostre nom de la colla, el seguit d'expedients. Aquí, en el primer cas, posareu el nom del codi de l'expedient, no? Veus, aquí doncs hem creat un expedient d'avui, de la formació d'avui, no? Que té una relació amb una formació de la coordinadora, sí? El D105. Hem posat el títol Formació Arxius, any 2021. Què farem després? Doncs descriurem l'expedient. Sí? Direm que l'expedient conté la presentació, el quadre de classificació per les colles i un manual per poder classificar bé la documentació de la colla. D'acord? Com ho trobarem? En aquest cas, electrònic. Sí? Perquè com que us ho heu guardat tot electrònic, no? Doncs ja ho guardareu de forma electrònica. Hi ha altres casos. Trobem el paper, sí? L'electrònic, l'híbrid, que vindria a ser, doncs, que a vegades, per mala sort, doncs, teniu coses en paper i coses en electrònic, no? Algú us ha arribat en electrònic o altre en paper. I altres. Altres, doncs, vindria a ser, doncs, si és so, si és un enregistrament sonor, un enregistrament visual, sí? Després, la caixa. Aquí apuntarem la caixa, doncs, que guardarem aquest expedient. O, en el cas de si és electrònic, doncs, no podrem definir una caixa. Fotografies. En el cas de que aquesta activitat hagi generat fotografies, doncs posem sí o no. Sí? I també, això és una cosa que moltes vegades doncs, aneu i aneu a la diada del Catllà i l'Ajuntament us fa una entrega d'un record, un recordatori per haver vingut a actuar aquest any, doncs aquí posarem doncs, sí o no. Si en el cas de que poseu que sí, doncs hi ha un apartat d'observacions, camp lliure, doncs, per donar més informació per tal que després, quan busqueu aquest expedient, doncs digueu, ostres, doncs era una formació en el marc de les vuitenes jornades doncs, que estem revisant sobre el món castellà. No? Té una trampa, aquesta base de dades, d'acord? Si ara, per exemple, vosaltres escriviu un expedient, m'ho invento, expedient número 1, sí? Bueno, aquí heu de posar el títol, però és per fer-ho ràpid. Què passa? Que quan passeu a fer el següent expedient, ara potser farem expedient 2, després el 3, el 4. Això, exemples de que tenen noms. Eh? Però què passa? Ara dieu, ostres, doncs vaig a picar l'expedient 2. Què passa? Que us surt no sé si ho veieu aquí a la pantalla, però surt un avís de que aquest expedient aquest valor ja existeix. Per tant, us està dient que ja heu creat aquest expedient anteriorment. D'acord? Llavors, què passa? Doncs si ja existeix i sabeu que era el 2, doncs buscareu aquí i direu, a veure si hi ha l'expedient 2. Doncs sí, hi ha l'expedient 2. D'acord? És un truco que us hauria d'explicar perquè aquesta base de dades està pensada que quan poses el mateix nom et surt una alarma. Sí? Consell, no feu copiar-pegar tot el rato perquè justament a la part de codi expedient perquè pot ser que us surt desprogrami a la base. D'acord? Però res, això que us vull ensenyar in situ doncs, perquè veieu doncs, que us avisen. D'acord? Tornem a la presentació i un cop hem registrat aquesta documentació, sí, amb aquesta base de dades, què passa? Que direu, ostres, i com he de tractar la documentació, és a dir, els expedients que tinc en paper i els que tinc en electrònic? Doncs igual, bàsicament igual. És conèixer el document, crear l'expedient, ja sigui en paper o en físic, d'acord? I s'ha de registrar sempre a la base de dades. En el cas electrònic, ho guardarem a la carpeta corresponent. En el cas paper, ho guardarem en una carpeta d'arxiu, d'acord? En una carpeta normal i corrent. I un cop haguem guardat, informat i tot, ho posarem dintre la caixa d'arxiu. Perdoneu, un petit consell. Sí? Jo crec que recomano... Aquí no està reflectida en aquesta presentació, sí, en un document a part que us enviarem en els propers dies, és que, juntament amb la presentació i, si de cas, una altra vegada el material revisat per si s'ha de revisar alguna cosa arran de la formació, és que per una bona optimització d'espai, si teniu problemes d'espai, és que tots els expedients els guardeu correlativament tal qual els aneu generant. I direu, ostres, però és que estem barrejant temes. Jo diré, sí, però al final, vosaltres què voleu? Tenir espai per poder guardar documentació o tenir 40.000 carpetes ordenades per temes? Al final, si vosaltres teniu uns expedients amb la caràtula identificada
i també teniu uns expedients registrats a la base de dades, vosaltres, el dia que vulgueu buscar l'expedient de la formació, us dirà, doncs aquest expedient està a la carpeta tal. Aneu a la carpeta i allà haureu de buscar l'expedient i ja està. No cal que... Al final, és una solució per optimitzar espai. D'acord? Si vosaltres informeu bé l'expedient, després, el que dèiem, l'acabareu trobant. Què més? Ja queden dos processos més. Un és l'avaluació i la disposició. Què entenem per avaluació i disposició? Doncs el que seria l'eliminació, no? L'eliminació de documents. Sí? L'eliminació de documents no només el suport paper, sinó que també és el suport paper, electrònic i qualsevol tipus. D'acord? Clar, també hem de valorar si tots els documents que nosaltres generem tenen valors per ser conservats. Sí? Per exemple, si nosaltres tenim fotocòpies, les fotocòpies no s'han de conservar. Sempre, en el cas de, per exemple, m'invento, un exemple, sigui un conveni amb una empresa i que, bueno, sí, aquest conveni l'hem de preservar, però què passa? Com que no tenim l'original, doncs haurem de guardar sí o sí per tenir una prova fefaent d'aquest conveni, doncs l'hauríem de guardar en una va, vull dir, hauríem de guardar la còpia, d'acord? Això en el cas de que no trobem original. Però, com que sé que tots ho fareu molt bé i tindreu sempre els originals, les còpies o duplicats, doncs els podreu eliminar, sí? Per altra banda, cal que heu de saber que tampoc podeu eliminar documents així a la babalà, no? Així, bueno, doncs que, mira, com que sé que no consultaré mai, doncs mira, ho llenço. No, la cosa és que vosaltres hauríeu de tenir una autorització de la Comissió Nacional d'Accés, Avaluació i Tria Documental, o que diem la CNAT, no? Que és pertany al Departament de Cultura, a l'àrea d'arxius, i aquesta gent doncs, regula, no?, el que es pot eliminar i el que no. Sí? Nosaltres el que us recomanem és que no elimineu els expedients, el que sí que, si podeu fer neteja de còpies i de duplicats, doncs millor que millor. Si necessiteu eliminar moltes coses, doncs millor que parleu amb alguna persona experta, doncs, que us assessori, d'acord? I que us doni un cop de mà de com ho podeu fer. A la conservació dels documents, sí? Primer parlem una mica del que seria la conservació en paper. La conservació en paper, bueno, al final, és conservar realitzar una protecció dels documents, d'acord? El que intentarem sempre és guardar-ho en les caixes d'arxiu típiques, que veieu sempre en un arxiu, que són de tipus pH neutre, no? Perquè això fa que no es... no quedi, pel tema dels àcids, no quedi afectat, no es malmeti el document. Sí? I interessant seria que disposéssiu d'un espai adequat. No només que fos de fàcil accés, sí? Per si doncs, heu de treballar, si heu de portar moltes caixes, etc., sinó que també una aclimatació. A vegades és més important, tot és important, però sempre és més important una aclimatació, no?, adequada. Perquè què passa? Un excés d'humitats, què pot generar? Doncs que generin fongs, que això vagi contaminant els documents vagin contaminant les caixes, que s'us humitegin les caixes i, per tant, perdeu tota la documentació. El que us recomanem és que, bueno, doncs que ho dipositeu en un espai correcte, a uns 18 o 21 graus i entre un 40 i un 60% d'humitat. Sí? Això que seria l'espai físic. A l'espai electrònic, un parell de consells. Primer de tot, sempre que disposeu de còpies de seguretat. No? És a dir, si vosaltres treballeu des de l'ordinador de la colla, el que hauríeu de fer és disposar d'un disc dur extern. També d'un núvol o un cloud, sí? Un SharePoint o un Google Drive, no? Que per treballar perquè estigui al núvol. I res, bàsicament el que hauríeu d'intentar fer en aquests espais és reproduir el quadre de classificació, tal com teniu o hauríeu de fer al vostre ordinador, sí? Representar el quadre també i llavors anar duplicant les coses per si algun dia s'us mulla amb el cafè, invento, el disc dur extern o passa qualsevol cosa a l'ordinador de la vostra colla i peta, doncs com a mínim sempre que tingueu còpies de seguretat.
També, què hem d'intentar fer? Doncs guardar, intentar guardar el màxim nombre de documents definitius. Per tant, les versions antigues, doncs, les elimineu, d'acord? Perquè al final el que m'interessa és el document definitiu. Els documents de treball també és aconsellable que els elimineu. I al final és informar de les metadades, no? el que dèiem, per tal de poder recuperar aquesta documentació. Un error que es peca, i aquí és un tema molt important, que és que el que heu de fer és no treballar amb el vostre... podeu treballar amb el vostre ordinador personal, però després aquesta documentació que vosaltres genereu la feu arribar a la colla. Perquè al final, què trobem? No? Que hi ha, segurament, les colles més antigues, pot ser que tinguin buits informatius, perquè què passa? Han anat passant diverses juntes, diversos càrrecs, no? I aquestes persones, doncs, com que no hi havia uns criteris, doncs la documentació se l'anava guardant per ells i tal qual marxava aquesta persona, aquest directiu, s'emportava amb ell la documentació. El que hem d'intentar evitar, i és primordial, és que això no passi, no? És a dir, és el que sempre jo comento a les formacions que faig, a les entitats, que és que al final la colla segueix, és a dir, tu quan plegues d'una colla, al cap de dos dies de tu no se'n recorda ningú. El que se'n recorda de la gent és de l'entitat, és de la colla, no? I si volem fer créixer l'entitat i que no hi hagi buits documentals o històrics, és que aquesta documentació que tu has generat se la quedi a la colla, d'acord? Perquè al final tu estàs treballant per una colla i no estàs treballant per tu. O sigui, això crec que és fonamental i bàsic. Que sempre que hi hagin canvis de directius i coses de canvis qualsevol tipus d'organigrama i tot, que aquestes persones responsables de l'arxiu estigueu molt a sobre perquè al final així generen buits informatius, d'acord? És una recomanació. I al final és això. Aquí, una mica de... Això us ho podeu mirar amb més tranquil·litat. Clar, vosaltres, per tal de... En l'àmbit electrònic, no? Doncs, què passa? El paper, doncs, l'intentem conservar, no? En un espai correcte, en unes unitats correctes, no? Al final, també, què passa? És un exemple que us he fet abans. Abans parlàvem del Windows 98 amb el format DOC, del Word, i ara en un futur, ara és el format DOCX, no? Per tant, amb el temps, els formats van canviant. I amb el canvi de format, doncs aquesta informació es va perdent. Llavors, aquí hi ha un seguit de formats que us recomanem utilitzar, sobretot en el cas de preservació, doncs en temes de documents, fotografies, mapes, plànols, temes d'àudio, sí. I en el cas doncs, de que després vulgueu fer difusió d'aquests documents i els vulgueu penjar al web, doncs podeu utilitzar doncs, altres formats, no? El PDF, el JPG, d'acord? Però també és important, no? Tal com es va amb la mentalitat de conservar aquests documents, en paper també s'han de conservar els formats dels documents electrònics, d'acord? El que us deia, que potser d'aquí 10 anys no podeu obrir un Word de fa 20, no? I que hem d'estar al cas també en aquest sentit. A veure, tema estrella. Tema de conservació, i he fet un apartat especial d'imatges. M'hi jugo que un pèsol, que és el que ja he mig anunciat abans, que és que les fotografies són... A mi m'agraden molt, les fotos, sobretot les antigues. Però més que... A vegades poden arribar a ser un problema i tot, perquè... Clar, avui en dia, les fotografies, agafes el mòbil i apretes una vegada i això que et fan els iPhones i els Androids, que apretes i et fan 50 fotos de cop. Sí? Llavors, comencem amb mal de caps de tantes fotografies i ara una cosa que està tan a l'abast de tothom. Doncs això, què pot passar? No? Doncs que generem un nombre de fotografies tan gran doncs, que ens porti pel camí de la marca. Llavors, què aconsellem? Primer de tot, que no guardem totes les imatges. Sí? Sí, per exemple, el que us deia, no? Una diada castellera. Amb què guardem la imatge d'una foto de cada castell, ja sigui de la nostra colla com dels convidats, ja és correcte. I si després doncs, ens rep l'alcaldessa, els regidors o qui sigui,
una foto del brindis amb la copa de cava i ja està. Però no cal que tinguem una foto des del peu, una foto des del balcó, des de l'altre balcó, des d'una vista superior. Bé, bueno, potser no cal, no? És a dir, hem de saber valorar què hem de preservar i què no. Per saber on te guardarem aquestes imatges, no? Ja us dic, ho guardarem dintre de l'apartat H104, que és l'apartat de gestió de la informació. A la part de col·lecció fotogràfica, no hi ha faltes, com veieu, col·lecció està amb ella, perquè no hi ha aquest punt que pot ajudar a generar errors de formats. I llavors us presento un parell de carpetes, una és actuacions, l'altra era crec que era genèric o general, o activitats, ara no ho recordo, perdoneu. Ho teníeu desenvolupat al quadre de classificació i bueno, llavors el que seria ordenar per primer una carpeta de l'any de l'actuació, per exemple, el 2018 o el 2019, i llavors el dia de l'actuació i el nom. Doncs, per exemple, l'any 2018, el juliol del 22, doncs Santes, Mataró. Sí? La festa major, aquell més endavant, no? Sant Joan, Valls, Sant Fèlix, Vilafranca. I el que sí que hem de fer és donar un número correlatiu de les imatges, és a dir, 00001, 002, sí? És a dir, no posar foto 1, foto 3, posar allò que posa el WhatsApp, l'hora i tal, sí? Bueno, això vindria a ser una solució. I llavors, també, no? Dieu, el que comentava, si voleu tenir enllaçat els expedients d'activitats, per exemple, activitats de diades, amb el que seria fotografies, sempre podeu revisar un enllaç de carpetes del que seria la col·lecció fotogràfica a l'expedient. Llavors, veig que hi ha una persona, la Sònia, que ha aixecat la mà. Sí, volia fer-te un parell de preguntes. Digues. Una és en referència a el que seria l'arxiu, diguem-ne, documental de paper, o sigui, de documents. Sí. A nivell electrònic, a l'hora de treballar amb el G Suite, que seria com si fos el Gmail, però a nivell arroba i corporatiu, el fet de tenir-ho penjat en aquest drive, això per després fer, diguem-ne, el que seria la còpia de seguretat en un disc dur, el format, saps si té algun impediment o alguna cosa? Perquè no són Words directament, sinó que són Google Docs. Són Google Docs. Aquí ara, a veure, no sé quan... Jo crec que quan tu descarregues se t'acaba descarregant i t'ho obre en format doc, si no vaig errat. El millor, en realitat, el millor per a poder treballar és treballar en formats lliures, en formats de... No em sortirà el nom. Open Office? Correcte, això, d'Open Office, que són formats lliures que no estan lligats a cap empresa, no? Que genera aquests canvis de format cada X anys. Això és el recomanable, no? Vale. Sabem perfectament que tothom té Windows, Microsoft o Apple, etc. Llavors, el que em comentes tu, jo crec, si tu descarregues, no ha d'haver-hi problema, perquè quan tu descarreguis ja et detectarà que és un Word, segurament. Quan ho obris, el primer et dirà, bueno, vols passar-ho a format DOCX? Sí, i llavors això. Però ja m'ho miraré, també. Vale, perfecte, merci. I després, en quant a les imatges, que és el que estaves parlant ara en aquesta última diapositiva, nosaltres a Falcons les tenim totes penjades en un Flickr. Llavors, això ja es consideraria un arxiu o no? A veure, està bé tenir-les penjades en un Flickr, però també és interessant, crec, que les tingueu guardades al vostre arxiu, al vostre disc dur o a l'ordinador. Per què? Perquè en Flickr depens d'una empresa, no? Clar, nosaltres pensem, bueno, sí, són grans empreses i tot plegat, però sempre pot haver-hi algun problema que l'empresa entri en fallida, tingui problemes, ho hackegin. Lògicament, com tot el que es penja,
hi ha sempre la seguretat, doncs, pot minvar, no? Pots tenir problemes. Jo, a veure, no hi ha problema perquè els tingueu al Flickr. Però jo el que recomano també és que vosaltres ho tingueu al vostre arxiu electrònic. Després, si voleu imprimir alguna foto, sempre està. Vull dir, si voleu imprimir alguna foto significativa, no hi ha problema, no? Però jo el que aconsello és que com més llocs ho tingueu, més possibilitats de preservar aquesta documentació. Vale. També és veritat que quan amb més espais que ho tingueu, la persona responsable a fer aquesta revisió, doncs, recomendes una mica més complicat perquè, doncs, clar, haureu de passar el document al meu ordinador, al disc dur i al Google Drive, no? I que haurà de realitzar aquesta activitat. Bueno, al final és tenir-ho al dia i evitar algun susto, doncs, per exemple, que hi hagi un canvi de polítiques, que hi hagi de les empreses en les quals vosaltres, doncs, pengeu aquestes fotografies o documents, vull dir que és anar amb un pas per davant, no? De que passi qualsevol cosa. D'acord? D'acord. No sé si... Perfecte. Merci. A tu. No sé si hi ha... Bueno, ara venia aquí a l'apartat de preguntes, però bueno, no sé si hi ha alguna pregunta més. Bueno, en tot cas, doncs, seguim. Una ja, pregunta. Perdó, digue'm. Has posat les imatges, que és la data que ja està bé, però, per exemple, Santes, guió, Mataró. Per què has de posar el guió? Poses Santes, Mataró i no va faltar el guió, saps? Que has posat aquí Santes, Mataró, Festa Major... Clar, nosaltres coneixem, tots quan parlem de les Santes de Mataró, no? Aquí, sí, sí, sí. Bueno, Mataró, el que sigui, fa Festa Major de qualsevol. Ho dic perquè has posat guió... amb Santes, guió, Mataró, o Festa Major, guió, Callà. No fa falta, no? Penso, eh? Bueno, jo ho he posat pensant en que sempre està bé identificar on s'ha realitzat aquesta activitat. Sí, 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 això és correcte, eh? El que no trobo lògic, on dubto, és el guió, el barra baixa. Per què poses barra baixa? Sí. Per no posar espais. Ah, el que no vols és posar espai. Vale, vale. Són els criteris que he comentat al començament de tot. Sí, no, però no he caigut en l'espai. En l'espai és veritat. Has dit que en comptes d'espai poses la ratlla. Vale, vale. Ja està. Cap problema. Ja estem aquí per això. Vale, gràcies, eh? A tu. Vale, no sé si hi ha algun dubte. Bueno, després, com que tindrem un moment per més dubtes, doncs seguim. I, finalment, l'últim que està relacionat, no?, amb el que parlàvem amb l'Hisenda, si no vaig equivocat, que he preguntat el tema de les fotografies, és la part d'accés i difusió, no?, a més, el apartat de difusió. Ara primer parlem de l'accés. Aquest accés, bàsicament, és essencial, no?, pel món dels arxius. Vull dir, sempre es pensa que els arxius és un espai tancat, que, bueno, que hi van només la gent que li agrada estudiar arbres genealògics. No, al final, l'arxiu, jo us convido que aneu a un arxiu i que no hi ha, vull dir, la gent allà, de fet, esperem que vingui la gent a consultar-nos coses, no? Perquè al final és això, vull dir, donar accés, donar a conèixer les activitats que nosaltres realitzem i que millor que vosaltres, doncs, doneu a conèixer la història de la vostra colla, la història de la vostra colla, a les imatges, totes les activitats que realitzeu, no? I, bueno, si no, al final... S'ha de ser proactiu, si no, has de buscar tècniques perquè la gent a vegades no et ve, doncs anem a buscar la gent, no? Llavors, aquí hi ha un tema que balla una mica. Per què? Perquè què passa? Vosaltres podeu, és a dir, us pot venir gent a consultar documentació perquè es pot agafar la llei de transparència o perquè vol consultar per qualsevol motiu, però aquí hem de fer una valoració entre el que es pot mostrar i el que no. Perquè què passa? Que els documents tenen dades personals. Llavors aquí ja entra la llei de protecció de dades. No? Llavors hem de valorar si el que nosaltres mostrem pot afectar un tercer, sí? Ja sigui un membre del coll o el que sigui. Sí? Per tant, és això que us comento, no? Que s'ha de garantir una restricció justificada a l'accés,
Sí? Bàsicament per qualsevol motiu. Sí? Però, per altra banda, cal garantir aquesta transparència, sí? Aquest rendiment de comptes. Sí? Aquí és, bueno, és una mica trobar, buscar la balança entre dues lleis, sí? I sobretot que no afecti a la integritat de la persona, no? Al final, també. Això seria una part d'accés, l'altra vindria relacionat amb la difusió. El que dèiem, no? Bueno, anem a buscar la gent per donar a conèixer la colla. Com podem donar a conèixer la colla? Sí? Primer tot, o en aquest cas, donar a conèixer l'arxiu de la colla. Ara parlem, perquè estem parlant de l'arxiu. Primer tot, a l'espai de la pàgina web, no? Un apartat doncs, de, que sigui, doncs, de, si creem una àrea o una comissió, doncs, o fins i tot dir que tenim un arxiu i que en aquesta pestanya doncs, dir que es pot trobar. Si sou, esteu molt motivats, doncs, jo que sé, cada mes mostrar un document a la colla. Per exemple, jo que sé, doncs, un peu del castell, no? Les notes que agafa el cap de peus o el cap de pinyes o el cap de forres, agafar com el nomenclàtor que utilitzeu, eh? Doncs, què sé, dir, mira, doncs aquest és el peu del, no sé, del 4 de 10 dels castellers de Vilafranca, no? Doncs mostrar-ho, no? Perquè la gent al final també, ostres, jo, per exemple, a vegades veig els castells per la tele i veig que agafen la càmera aquesta de la part de dalt i veig el cap de pinyes que va amb el paperet aquell amb els formatgets, no? Doncs fa gràcia, no? També, mira, doncs, a veure què posa. I que també veus els noms de les persones, els motes, no? que utilitzen amb els castellers i els castellers. Bé, coses que pugui trobar gràcia. No? També recomanem, o és interessant, doncs, que publiqueu, no? Doncs les memòries d'activitats. Tampoc, al final, publicar una memòria que és dir que heu fet tantes diades, que heu fet tants sopars, vull dir que no té res a amagar, al final. No? I si publiqueu també doncs, que l'Ajuntament us dona 100.000 euros, no ho crec, però si us dona 5.000 euros, no? Ja està bé, doncs al final també ho podeu publicar, perquè si no ho publiqueu vosaltres pot anar algú per una altra banda al portal de transparència i saben quan us donen a de totes les colles. Publicar els butlletins, alguns ja ho feu, no? Les revistes, també doncs, en l'àmbit d'arxiu doncs, el quadre de classificació. Les xarxes socials també és una eina molt potent, no? Que et dona moltes visualitzacions, molts seguidors, podeu donar a conèixer l'arxiu, també doncs, les publicacions dels cartells, de què sé, diada de, què sé, de Sant Magí de Tarragona de l'any 79. No? Doncs, sempre fa gràcia no? publicar coses antigues o el cartell actual. Fotografies, no? També està molt de moda, no? Doncs el primer castell en forra del segle XX, el primer castell conjunt de 2, 3 i 4 de 9, no? Fer l'apartat del document del mes, el que dèiem, no? Al final és potenciar i donar a conèixer doncs, la part documental de la colla. I llavors també, això, bueno, això ja és més que normalment es fa cada, quan feu un aniversari, fer una exposició. La realització d'una exposició doncs, a partir dels documents del coll, doncs, ja siguin virtuals, perquè ara, bueno, doncs, per els temps que vivim, doncs, està fumut el tema fer activitats presencials, però bueno, sempre es convida que es puguin fer, no? Doncs que feu això, una exposició virtual no? doncs dels documents del coll. Res, ja per anem acabant, ja, que també se'ns fa l'hora. Quatre recomanacions. Tema del correu electrònic. Sabem que el correu electrònic és un cau d'informació que moltes vegades doncs, el deixem allà i bueno, hi ha moltes decisions que es prenen i també documentació que ens arriba que segurament s'han de guardar a l'arxiu. D'acord? El que us recomanem és que us descarregueu aquest document, el guardeu en format text, en format PDF i el guardeu a l'expedient, si és rellevant. D'acord? Per altra banda, també, si és necessari, doncs adjunteu, us descarregueu i guardeu aquests documents de adjuntar, perdó, bueno, els documents que van adjuntats al correu electrònic, també doncs, us els descarregueu. I recomanació, no? Que treballeu sempre amb els correus encadenats. És a dir, si comenceu una conversa, doncs veniu seguint i no creeu ara un nou correu, no? Que tens aquí la conversa per totes bandes. Res, quatre recomanacions. Finalment, digitalització. Bueno, pot ser que, primer de tot, bueno, ara que la colla doncs,
rebi documents en paper, no? Doncs el que podem fer, una bona pràctica, no? Doncs és començar, si m'arriba un document, doncs digitalitzar-lo, no? I guardar-lo a la carpeta corresponent. No? Els que treballeu a l'administració pública ja sabeu, doncs, que ara, doncs, totes, quan entra al registre, ja, si ve en nom del ciutadà, ja es digitalitza, ja s'envia al funcionari corresponent. Bueno, també podem començar a treballar d'aquesta forma, no? I llavors també, per què no pensar en una digitalització de la documentació antiga de la colla, no? Això són projectes, també projectes significa diners, però per què no que ens comenci a sonar, no? I tenir-ho tot en un arxiu electrònic. Llavors, ara deveu estar pensant, ostres, aquí el Guillem ens ha fumut un d'això. Ens ha animat molt, però no sabem per on començar, com podem obtenir un suport econòmic, perquè a vegades també al final també és suport econòmic que necessita la colla per poder tirar endavant aquests projectes. Com us podem donar un cop de mà? Primer de tot, doncs, hi ha l'Associació d'Arxivers, no? Tots els professionals del món dels arxius que us poden tractar, doncs, la documentació, us poden assessorar, no? Us poden generar, doncs, aquestes formacions personalitzades, us poden, el quadre de classificació que us hem enviat, doncs, us poden donar un cop de mà, doncs, a treballar i que sigui adaptat a la vostra colla, no? Hi ha un conjunt de persones, doncs, professionals molt potent a Catalunya, que també, doncs, bueno, és interessant si necessiteu, doncs, fer-vos dels seus serveis. Per altra banda, després també hi ha els arxius comarcals, no? O arxius municipals. Arxius comarcals, per si no ho sabeu, estan a les capitals de comarca, a vegades són arxius municipals i comarcals estan tots junts en un mateix edifici, a vegades, no? També podeu dir, ostres, nosaltres no tenim espai, o nosaltres no volem tenir la documentació aquí per qualsevol motiu. També podeu ingressar el vostre fons documental als arxius municipals o comarcals. Ara, per exemple, l'altre dia parlava amb un president d'una colla que ara han ingressat el seu fons a l'arxiu municipal. Bueno, l'únic problema que veig que pugueu tenir, no, és el dubte aquest de, ostres, i si jo dono una documentació a l'arxiu municipal o comarcal, jo perdré la propietat. No, sempre podeu arribar, és a dir, hi ha el que se'n diu la cessió en comodat, que és un contracte, un conveni, no, que fa que mantingui, doncs, la titularitat jurídica de la colla, no, envers els vostres documents i la propietat del fons. Sí? És a dir, l'arxiu únicament el que fa és, us el pot arribar a tractar, això segons el que negocieu amb ells, us pot tractar la documentació, però, o únicament, doncs, que us guardi la documentació allà, vull dir, perquè no disposeu d'espai. Teniu les caixes allà, sabeu que estarà en un bon estat, ja sigui de temperatura com humitats. Això és una cosa, la cessió, incomodat. L'altre és que vosaltres feu una donació. Una donació, en aquest cas, també hauríeu de parlar, però aquí ja es perden, entre cometes, la titularitat, no? És, bueno, doneu documentació a l'arxiu, ells poden fer, entre cometes, el que vulguin, sí? Us la tracten, us la poden digitalitzar també i fer una difusió. Però, bueno, aquestes són dues opcions en el cas de que volguéssiu fer aquest pas. Com veieu també, bueno, i us especifico aquí, doncs també això, el tractament, difusió, i també us poden fer assessorament, d'acord? Finalment, podeu dir, ostres, jo com, si vull fer projectes, com puc tenir subvencions? La resposta és que sí. Bueno, actualment està una mica, aquest any està molt parat, però altres anys, en aquests darrers anys, s'han donat subvencions per tal de poder fer tasques de descripció, digitalització, no?, dels vostres fons, a entitats privades, de la Direcció General de Patrimoni Cultural i la Direcció General de Cultura Popular i Associacionisme Cultural. Això, el que us recomano és que, si esteu interessats, feu un truc, us poseu en contacte amb ells, d'acord? I a veure com està ara actualment l'àmbit aquest de subvencions. Per altra banda, també, des de fa literalment començaments de mes, la Direcció d'Arxius, sí, ha desenvolupat amb una sèrie d'arxivers comarcals aquest manual de suport als arxius d'entitats i les associacions culturals, no?
Aquest manual està prou bé. Pot ser un complement del material que us facilitem aquí amb la colla. I bueno, sempre, doncs, sempre està bé, doncs, tenir diverses nocions d'altres bandes. No? I és un document que és prou correcte. Vull dir que està molt bé. A més, s'adapta, doncs, al que seria la normativa Generalitat. I res més. Ja per acabar, una mica de conclusions. No? Si ens posem en marxa amb tot això, i al final tot això ve per una motivació de tots i totes vosaltres, i de la colla, sobretot, i de creure en el projecte, què podeu obtenir? No? Primer de tot, el que dèiem, garantir el que dèiem des del principi, aquesta autenticitat, aquesta integritat dels documents. Sí? Garantir que els documents siguin proves fefaents i que no ens enganyin. No? Segon, conservar, doncs, el que és, conservar, controlar i preservar tant l'aspecte físic com el contingut intel·lectual, que també és important, no? No hem de deixar de pensar en el que diu els documents, doncs això, d'aquests documents, no? La integritat aquesta. Per altra banda, també seguir i estar dins del marc de la legalitat, no? Del marc legal i normatiu, doncs, que us deia, documents, protecció de dades, transparència, d'acord? I vos així amb la colla estareu al dia. També establir uns criteris homogenis, que al final és això, no? Que segurament el que esteu més necessitats, les colles castelleres, és això, que és que algú us doni uns paràmetres, unes ordres de com tractar la documentació. I això crec que és l'essencial, no? A partir d'aquest quadre de classificació, aquesta base de dades que podeu anar apuntant i identificant tots els expedients que aneu generant i descrivint, no? Que al final, tot això, doncs, és el que us deia. Si ho teniu sota uns criteris, podreu recuperar d'una forma ràpida i eficaç els documents. I no estareu un dia buscant una subvenció per poder presentar a l'Ajuntament qualsevol tipus de documentació, d'acord? Per altra banda, implantar, doncs, criteris, no?, d'avaluació i tria, i que ens ajudi a reduir aquest nombre de documentació. Per exemple, si cada any, doncs, demaneu els DNIs dels membres de la colla el número bancari, doncs, si teniu els de l'any actual, doncs, els anys anteriors els podeu anar eliminant. No? Això, al final, també és una documentació que va generant, i al llarg dels anys, doncs, vas acumulant. Si es pot anar fent aquesta neteja, doncs, genial. També, doncs, no ho té tothom, no, això? Al final tindreu dintre la vostra colla unes eines que poden donar una qualitat, un prestigi i una eficiència, no? No hi ha més. Aplicant això, doncs, us pot solucionar molts temes. I finalment, també, doncs, què podeu ajudar a fer, no? Pel vostre país, pel àmbit on esteu, no? El teixit associatiu. Doncs seguir enriquint i engrandint, doncs, els fons documentals, no? que generen, en aquest cas, les colles castelleres. Al final, si d'aquí 100 anys volem que quedi reflexada a la nostra cultura, doncs, l'evolució de les colles castelleres, al final, doncs, és preservant aquesta documentació, gestionant i preservant aquesta documentació. Ja per acabar, doncs, això és a nivell, com ho diu allò, jo crec que per entrar a ser casteller o castellera has de mamar des de minut zero els valors dels castells, no? Que són força, que vibri, valor i seny. Vull dir, això, jo crec que tothom, qualsevol que tingui del món casteller, això és P3, no? Allò que diuen. Al final, doncs, també hi ha uns valors. Els arxius també tenen uns valors. Doncs, el valor de la gestió, el valor d'aquesta conservació, no? El valor de l'accés i, finalment, el valor d'aquesta difusió. I al final, fent una mica de símil casteller, no? Si tenim un bon peu en la gestió documental, doncs, què ens permetrà? Què ens ha de garantir? Doncs, conservar aquesta memòria de les colles i que no es perdi en el llarg del temps. I llavors, si posem una mica d'ordre a l'arxiu, què fem? Posem-hi una mica, no? Ja que estem aquí. I crec que pot ser de molta utilitat per a totes vosaltres, doncs,
treballar doncs, en aquest àmbit, no? Que al final també fa que t'estimis la colla, que coneguis molt més la colla i que al final també tu acabis sentint teu. No? I res, moltes gràcies per tot. Espero que no us hagi fet adormir, que hagueu après sobretot moltes coses, que estigueu motivats a tirar endavant tot això i res, animar-vos i que qualsevol cosa, doncs, que tant per part meva com per part de la coordinadora, doncs, us donarem un cop de mà i res. Molts ànims i molta força. I, bueno, qualsevol cosa i qualsevol dubte, tenim una mica de precs i preguntes. D'APM no, perquè no sé si ho van fer ahir ja, però... Jo tinc una pregunta. Sí. Referent a l'arxiu aquest de mails, que has comentat que podíem també arxivar els mails. Sí. Vale. Jo entenc que això s'hauria de fer, o sigui, no, pels temes, no? Referent a què faci referència al mail. Correcte. Sí, és a dir... A veure, un moment, perdona. A veure si puc treure la presentació. Així... Aquí. Vale, perdona. La cosa és, recomanació, quan tu descarregues un mail, és perquè estàs evidenciant una activitat, no? Llavors, aquest mail el guardaràs al que seria l'expedient corresponent. Mm-hmm. D'acord? Llavors, vull sentir això o què? Perdona, eh? Sí, o sigui, el tema és que, clar, que no faràs un arxiu de tots els mails, sinó que aquell mail el posaràs al seu expedient dintre d'un apartat que puguis dir mails o el que sigui. Correcte. Sí, perquè a tu què t'interessa? Tenir una carpeta tota de correus que són temes varis o tenir la carpeta corresponent amb l'activitat o informació d'aquell expedient. No, entenc que el tema que vagi referenciat, sí. Correcte. Doncs al final ve a ser això, no? Al final és com un document, acaba sent un document més, una prova evidencial de que tu estàs realitzant una activitat, per exemple, tu t'has posat en contacte amb els castellers de Sant Pere i Sant Pau i per venir a actuar a la vostra diada i al final això és una prova, no? O és, un, bueno, és una manera, una gestió que heu fet vosaltres. Hauria d'anar a guardar d'aquí. El que recomanem també és que en el correu, això ja és, bueno, ja és feina, però bueno, el que recomanem és que a l'apartat de correu o les carpetes vosaltres també tingueu una mica de quadre de classificació organitzat, no? Llavors aneu guardant el document, el correu a la carpeta corresponent. Si és un document important, us el descarregueu i el guardeu a l'arxiu. Però també hi ha opció aquesta d'anar-lo guardant el quadre de classificació de les carpetes del correu. Sí? Gràcies. Bones? Hola. Hola. Jo tenia un dubte referent a les imatges. A veure, amb totes les colles, bueno, suposo que tots tenim el paper d'autorització de drets d'imatge, sí, val? Sí. Per activitats o diades i així. Ens hem trobat aquest any nosaltres, al moment de fer l'anuari de la colla, que aquest any imatges doncs, no en teníem. I l'únic que teníem era doncs, les coses que la gent de la colla havia penjat a l'Instagram. Alguna activitat que s'havia fet. Sí, llavors, sí. El nostre dubte va ser si aquestes fotografies... Perquè, clar, l'Instagram de la colla no et pots descarregar la fotografia. Vull dir, l'únic que pots és fer una captura de pantalla. Sí, llavors, sí. Ens hem trobat que sí que s'han fet coses, però que l'arxiu, com si diguéssim, que ens ha quedat, són captures de l'Instagram. Però no, teníem el dubte de si això era, a l'hora de fer l'anuari, publicable o no, perquè... O sigui, aquí, hi ha un tema... Una captura de pantalla... no és legal, com si diguéssim. Ja. O sigui, no ens han donat l'autorització. Tenim l'autorització de drets, però no de drets de lo que m'entens, el que vull dir? Sí, sí, correcte. Sí, això és, bueno, és el conflicte aquest de bueno, que, per exemple, doncs, de que ens trobem a les televisions o als diaris de que agafen les fotos que han trobat per les xarxes o sense demanar un permís, no? Jo crec que al final vosaltres, si voleu fer ús d'una imatge, com a mínim, la idea doncs, seria citar la persona, no?, de qui és aquesta imatge,
Però també per no potser arribar a aquests nivells, és ser la colla qui intentar generar un, si es trobava en aquests casos, generar un, com un banc d'imatges. No? També demanar als vostres membres doncs, de que si algú ha revisat alguna foto o alguna cosa, que us ho enviï. Llavors també aquí hauríeu de lligar com ho podeu gestionar el tema de la propietat intel·lectual, no? Perquè una cosa és la propietat, l'altra la propietat intel·lectual, no? Vosaltres guardaríeu la imatge, però la propietat intel·lectual al final és de la persona que ha fet aquesta imatge, no? Ja, ja. I és el conflicte aquest. Això, bueno, es poden trobar solucions, doncs, perquè us ho enviïn, aquestes fotografies, arribar a acords per no haver de fer això, no? Que és fer un copiar, una captura de pantalla i haver-la d'utilitzar. Però per tenir la consciència neta, però d'alguna manera, si feu això, jo l'únic que us recomano, després ja s'ho pot queixar, però com a mínim que a l'anuari doncs, poseu foto de, jo què sé, doncs, si és un membre de la colla, doncs ho etiqueteu, no? No, al final vam decidir posar un QR i que anava directament a l'Instagram. Vam dir, bueno, pues, bueno, si algú vol veure, pues que ja està. Abans de, vam dir, ara hem de començar a demanar permisos, no sé, vam dir, és igual, posem el QR i l'enllaç i ja està. Ho hem deixat així. Vale, no. Bueno, és una solució. Això és una cosa que bueno, que s'ha de... Que, clar, vull dir, ara amb el tema de xarxes socials... bueno, això amb entitats ha passat, no?, també. Que això, que bueno, les imatges, què, no? Tothom fa fotos, tothom penja, però, clar, tu pots penjar fotos de la colla, però no tens el permís, no?, de la colla, per dir-ho d'alguna manera. Bueno, com bé sabeu, jo també hi ha hagut problemes, no?, amb el tema de drets d'imatges, amb el tema dels castells i les retransmissions. Sí. Bueno, ja veieu que és un tema molt sucurós, no? Vull dir que... Jo el que dic, jo... Per tenir algo bàsic, primer de tot, faria com una crida a la colla a rebre imatges o, no sé, designar algú mateix de la colla que sigui un fotògraf oficial, no? I que genereu aquest banc d'imatges. I en el cas de que publiqueu alguna imatge d'algú de la colla, doncs l'etiqueteu i ja està. I així, solució ràpida, eh? Després ja, doncs ja, si vols ser més curós, doncs ja ens hauríem de mirar el tema de la llei d'imatges, d'acord? Val, merci. A tu, Cecília. No sé si hi ha més dubtes o si m'he explicat molt malament, molt bé, o ja és hora d'anar cap a sopar. Guillem, ha anat molt bé. Crec que ens has posat una miqueta de llum i sobretot molta feina ens has posat. Sí. Això sí. Bueno. Cal pair-ho, tot això. Bueno, al final és feina, però que després us pot donar un... És a dir, és feina, sí, però després tot anirà molt més fluid, tot serà més àgil, no? Bueno, és com tot, al final és dedicar... Quan comences de zero, tot costa arrencar. Un cop ja estàs al dia a dia, ja el portes en marxa, al final ja és mecànic i ja tot flueix molt més ràpid. Perquè l'únic que és això, vull dir, al final... pot costar al començament, però els beneficis acaben arribant. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies per l'explicació i moltíssimes gràcies també a totes les persones que ho han anat seguint i s'han connectat. Recordeu que ho podreu trobar per compartir-ho al canal de YouTube de la coordinadora a partir dels propers dies.